Jesús, hauries d'anar al col·legi. Però és que no vull. Si no hi vols anar, no hi vagis. Pare, mare, ja aniré. Hola, August. Benvingut al col·legi. En Jot te l'ensenyarà molt bé. Ja està costant molt adaptar-se. Deixa, home, ja tindrà temps. Ah, tinc la pesta. Què tal? Què fas aquí, esguerro? Has d'anar al col·legi. Si no vols anar, no hi vagis.